Des de primera hora de la tarda fan cua per visitar alguns dels 160 pisos que l'Ajuntament llogarà a 300 euros de mitjana al barri de Torre Baró. Tenim un pis molt maco, però cada mes 700 euros. No, o sigui, pago, paguem més que jo compro. Estic vivint amb la meva mare, seria per independitzar-me. Pertanyen a una promoció d'habitatges de protecció oficial que fa dos anys que estan fets, però pràcticament deshabitats. Per evitar mantenir-los buits, l'Ajuntament ha decidit subvencionar el 50% del preu del lloguer, que oscil·la entre 200 i 450 euros, en funció dels metres quadrats. Fins avui ja s'han apuntat a la llista de sol·licitants unes 1.200 persones. En la Sagrada Família, el tipus d'alquiler, aquello és molt car. Els pisos estan caríssimes. i piden 4 o 5 mesos d'alquiler. De, de Aquí paguen 470, però tinc una pensió de 426. De dos o de tres, preferim si sí, pot ser ja com és a fins cinc anys de moment, doncs ja, per poder si sí, formar família o alguna cosa. Per optar a algun d'aquests pisos cal estar empadronat a Barcelona i acreditar uns ingressos d'entre 13.000 i 44.000 euros anuals. La resposta ciutadana ha superat totes les expectatives del consistori. Veiem que 600 si no es col·loquen, baixem el preu, financem els pisos i realment el que estem veient és que a 300 euros eh, a veritat la gent està interessada. El sorteig dels pisos es farà el mes de juny i els nous veïns ja s'hi podran instal·lar al juliol.